Nosaltres el que fem és donar-los eines perquè es moguin per la natura, que siguin autònoms. Aleshores, això amb ells implica que han de prendre decisions correctes. Si no són correctes, doncs llavors han d'aprendre a resituar-se, a rectificar. I tot això el que fa és donar-los seguretat, autonomia, i això també influeix molt en la seva autoestima. A la que són autònoms i van resolent situacions, amb un mapa ells sols a la natura, tot això repercuteix positivament en la seva autoestima. Vaig començar que el meu pare feia molts cops i jo sempre em quedava a casa i un dia vaig intentar-ho provar i em va agradar molt. És una cursa que no tens que intentar guanyar, tens que intentar passar-t'ho bé i entendre-ho. O sigui, l'important no és intentar guanyar, és intentar passar-s'ho bé. Per exemple, jo avui m'he equivocat, no passa res. Molt bàsicament com un joc, com un joc. Simplement, al principi, quan tenen 2 i 3 anys, és veure fites, no buscar-les, és veure-les i entrar en el protocol de pinçar. Mica en mica l'acaben identificant la simbologia, perquè al principi juguem amb dibuixos, llavors ja passem a fer simbologia i progressivament anem posant dificultat, però en 3, 4 i 5 anys els nens són una esponja i ho assimilen molt ràpid, molt ràpid. És més, tenen molta més capacitat tècnica de fer orientació que no pas autonomia d'anar sols pel bosc. El que hem fet és introduir la figura del pare o de l'acompanyant, que va a uns metres per darrere, senzillament per donar seguretat al nen. Però no és amb la intenció d'ajudar, sinó més de ser presencial. Si en un moment donat el nen es perd o es desorienta, llavors sí que li dones un cop de mà. Però són categories no competitives i per això hi ha la figura de l'acompanyant. El ROC fa orientació precisament perquè és un esport que tant el seu pare com jo practiquem, llavors des de petit que el coneix. És un esport molt complet, perquè tant a nivell físic com a nivell psicològic és molt complet. Amb ell li dona una seguretat per desplaçar-se, el practica a la natura, que jo crec que és molt important, i bé, com que també es pot practicar en equip com individualment, doncs a mi em sembla que és molt bo per ell i a ell li agrada molt.